També per nosaltres com a empresa representa molt, perquè això és un projecte de la família Ganduxer de molts anys, de tenir un hotel aquí, perquè el pare del senyor Ganduxer és d'aquí, de la família Floriach, i teníem moltes ganes de tenir un hotel aquí. Després, a nivell econòmic o empresarial, com a grup, doncs bé, nosaltres pensem que Mataró, això també una mica d'acord amb el que pensa l'Ajuntament, des de promoció econòmica, fins i tot el Consorci del Port, doncs Mataró com a ciutat i el port com a zona té encara molt a oferir, no? I nosaltres, bé, aquí una miqueta des del mes i mig que portem funcionant, doncs el que hem fet és una mica reafirmar aquesta idea de que podem ser un destí important, no només nosaltres com a hotel, sinó Mataró com a ciutat, i bé, el fet d'estar aquí davant d'aquest mar meravellós i d'aquest lloc tan tranquil, doncs bé, és sobretot el client que tenim, tant d'empresa com francès, sobretot belga, ho valora molt. Un dels punts que els clients han valorat molt, no? El fet de poder-se desplaçar a Barcelona sense ser-hi necessàriament i valorant el fet de poder estar prop de Barcelona però sense el garbuix que suposa una gran ciutat, no? Doncs bé, l'hotel disposa de 95 habitacions i 10 apartaments, els apartaments completament equipats, amb la cuina totalment equipada, perquè jo sempre dic que el nostre grup sobretot dona molta importància a l'estada llarga, a les estades en família, no? I d'entrada sempre hem volgut destinar aquest tipus d'habitació, en aquest cas aquests 10 apartaments, per aquest tipus d'estada, no? Després tenim salons, 5 salons de capacitats des de 10 persones fins a 400 a la unió de les 5 sales. Tenim el restaurant nus obert al públic, amb un menú prou assequible grec entre setmana i també el cap de setmana. I bé, tenim un spa pels clients de l'hotel, és un wellness, sobretot és petitó, però és un servei més que donem als nostres hotels, als nostres clients, un gimnàs també, i bé, la cafeteria. Sobretot destacar que tots els nostres serveis de restauració estan oberts a la ciutat i al client de fora de l'hotel.